Parlar d'aigua és parlar de vida. L'aigua és essencial per tots els éssers vius, ja sigui per la seva supervivència, el seu benestar o el seu desenvolupament. Des de la flora i la fauna fins als éssers humans, l'aigua és un recurs indispensable. L'aigua potable és un dret humà fonamental i proporcionar accés a aigua segura i neta és essencial per la salut pública, el benestar i el desenvolupament de les comunitats d'arreu del món. Per tant, parlar d'aigua no només implica valorar el seu paper en la vida, sinó també comprometre's a garantir que tothom tingui accés a aquest recurs bàsic per la supervivència i el seu progrés.